I una de les tasques dels patges reials abans de la gran cavalcada del dissabte va ser visitar els més grans de la residència a la tardor d'Olot. La màgia dels Reis Mags d'Orient va fer possible que un grup de patges i patgesses visitessin divendres aquest centre per la gent gran. Els patges van fer entrega de regals als residents i, a més de berenar tots junts xocolata amb xurros i cantar unes quantes cançons plegats en una de les diades més especials de l'any per a aquest centre olotí. Aquestes nits són unes nits i festes molt especials per a tots, pels més petits i pels més grans. I no pot ser que els nostres residents ens quedin sense regals. Per tant, és un moment en què tots ens tornem una mica més infants.